Ei, hombre, sóc jo, ni que no ho sé. Doncs no ho semblava, Ah, que no? No. Em veieu potser en 3 dimensions? Sí. Sí, doncs avui parlarem precisament de 3 dimensions, d'aquesta fantàstica capacitat que tenim de visió els humans. I per què, podreu dir? Doncs perquè ara estan sortint una sèrie de pel·lícules que estan, ja no diguéssim fetes en 3 dimensions, sinó preparades perquè vosaltres les veieu en aquesta tercera dimensió. Per exemple, Pesadilla antes de Navidad, que s'ha tornat a fer, o la més recent, Bolt, d'un gosset molt simpàtic, que després veurem al tràiler. I tot això ens fa pensar, però què són les 3 dimensions? Ho sabeu, vosaltres? Què són les 3 dimensions? Què són? Ah, Jo ho penso, tu penses cada dia abans d'anar a dormir, dius, Sí, què? ho penso. 3 dimensions. Bueno, doncs no és res més allò que les típiques coordenades X i Z que ens ficaven als exàmens del BUP, o sigui, l'alçada, l'amplària, la profunditat, ¿vale? I què passa? Doncs que normalment els homes, quan veus una cosa a la tele, ens sembla que veiem en 3 dimensions, però en realitat no és així. I per què veiem en 3 dimensions? Doncs perquè tenim 2 ulls, fantàstic, no? Si tinguéssim Gran 3 ulls... científic, eh? Si tinguéssim 3 ulls veuríem en 4 dimensions? Si només tinguéssim un ull, doncs no veuríem en 3 dimensions, i si tinguéssim 3 potser podríem veure algun tema que no veiem normalment. I això per què passa? Es diu estetoscòpia, i ara veurem unes imatges que ens expliquen una mica com funciona això. Veieu? Aquí veiem 2 imatges diferents, una amb cada ull, i després el que passa, ho veurem una altra, és que el cervell se munta una història juntant aquestes 2 imatges que capten en cada ull, i depenent d'aquest angle ens fa veure si està més a prop o més lluny, o bueno, doncs el que és la idea de la profunditat, no? Això anem a fer una petita simulació. Per exemple, jo vaig fer amb la meva càmera de cacera, vaig fer 2 fotos, mirem-les. Ja ho veuràs tu. Aquí tenim aquesta vaca, en apariència sembla la mateixa foto, però vaig fer la primera i després vaig desplaçar una miqueta la càmera a un costat, i després amb un programa que es diu el Photoshop vaig animar la seqüència, que ara ho veurem. Si mireu a la cara de la vaca abans de que comenceu a vomitar, doncs us donareu compte que possiblement sembla que la cara estigui endavant i la resta del cos estigui enrere, no? Cert. Doncs bueno, això és el que se'n diu la sensació, el que tu en realitat estàs veient al teu cervell, tot i que aquí ho veiem a poc. Això mareja una mica. Sí, ja ho podem treure abans de que tots comencem a fer convulsions i coses d'aquestes. Això ho pot fer la gent a casa seva, no? Sí, poden provar-lo en su casa amb una càmera i un Photoshop. Sí, un Photoshop. Doncs això és el que passa en realitat en el nostre cervell, que es munten aquestes 2 imatges i ens dona la idea de les 2 dimensions. I què passaria si només veiéssim amb un ull? Doncs veia un petit exemple. A part de que estaríem lluitant contínuament contra dinosaures i tindríem una banya al mig del cervell, doncs no tindríem una idea... Aquesta és la nota d'humor de la secció. Doncs no tindríem una idea de lo que és la profunditat. No sé si heu anat algun cop al Museu de la Ciència. Sí? No? Sí. Ah, bueno, no? Molt malament. Sí, jo crec Bueno, que hauríeu d'anar-hi. Bueno, doncs un dels experiments és que et fiquen una barreta i et donen una anella i tu has de, sense veure fons i tapant un ull, has d'intentar encerclar al mig, no? Això, si no tens cap referència, doncs en realitat amb un ull costa bastant de fer, perquè no tens cap referència, i això és el que passa quan només veus amb un ull, que no tens aquesta idea. I per què? Perquè no tenim la idea de profunditat i només tenim una idea intuïtiva del que és la fundària. O sigui, nosaltres, per l'experiència, veiem que els objectes tenen una sombra i això ens dona una idea d'un volum. Després també tenim que pot estar un objecte davant de l'altre i fins i tot allò que diem la perspectiva. Lo ve todo com una perspectiva. Bueno, allò que veiem en la típica carretera que s'allunya, ¿vale? Això són coses que ens donen una idea de profunditat, però que en realitat, si no sapiguéssim tot això, no sabríem diferenciar-ho, si no fos perquè tenim aquests simpàtics 2 ulls que ens ha donat Déu, monstre senyor. I això que té a veure amb el que deia del cine? Doncs bueno, en realitat al cine s'ha volgut representar sempre aquest efecte tridimensional des de fa molt de temps, i de fet a finals de 1800 ja es va patentar un sistema que es deia els anaglifos, que per això portava jo aquestes simpàtiques ulleres. Anem a veure un petit vídeo fet amb aquesta tecnologia. Veieu aquest senyor Chinor i està aquí provant la videocàmera, vale? I aquí veiem això, si us poseu les ulleres, en principi ho veieu. Aquí està fent el ruc ell. I això com funciona? Doncs el que fan aquestes imatges és separar el vermell i el blau, també podria ser un altre color, veieu aquí les ulleres són vermelles i blaves, separen els 2 colors, vale? I tu, amb cada ull, les ulleres el que fan és que és un filtre, i en cada ull estàs veient aquesta imatge diferent, creant d'aquesta manera l'efecte tridimensional, vale? Si veiem l'altra imatge que tenim aquí d'uns bonics cactus, veieu? Aquí, si veieu el cactus al davant de tot, es veu el color blau a la dreta
i en els que estan al mig veureu que el color blau està a l'esquerra. Vale? Doncs això, quan te poses les ulleres, te fa el filtro i et dona la sensació de que està més endavant i més endarrere. I això ho podeu fer amb el Photoshop, si sabeu com fer-ho. També podeu crear-vos els vostres propis anaglifos. Quina paraula més maca. Me tens garrativat avui. Que sí, està superinteressant el tema del 3D. Però avui en dia això ja no es fa servir. El que es fa servir en el cinema d'avui en dia no és ni més ni menys que una evolució d'aquesta tècnica. Vale? El que fan és passar les pel·lícules, si ho sabeu, i la tele van a 24 frames per segundo. És a dir, cada segon està en realitat passant 24 imatges. Doncs el que han fet és, quan graven les pel·lícules, gravar amb 2 càmeres, o en el cas de les que estan fetes per ordinador, graven 2 cops, diguéssim, i ens ho passen a 48 fotogrames. I llavors es posen les ulleres que són transparents, no sé si una Calimax, doncs les ulleres no són d'aquestes, són normals, i aquestes ulleres el que estan són polaritzades, que en realitat no és una altra manera de dir que porten un filtro com aquest, però que nosaltres no veiem. I d'aquesta manera és com veiem la tercera dimensió, sense veure aquests colors que són tan molestos. Que interessant, no? Bueno, més o menys interessant. La cosa és que segurament d'aquí un any això ho començarem a veure amb alguna televisió a casa, i de fet diuen que això de les 3 dimensions és el que vol salvar una mica el cinema, no? Perquè quan vagin a fer allò, la pel·lícula pirata que te gravo l'escreen, pues això no es podrà representar i perdre una mica la gràcia, i de fet això és una gran aposta del món del cinema i del món de l'entreteniment per a lluitar contra la pirateria. Esperem que els cines aquests que ens estan construint aquí a Vila-seca incorporin alguna pantalla d'aquest tipus. De fet només cal la pantalla i poca cosa més, o sigui que no seria massa difícil, però bueno, ja sabem que aquí a la província les innovacions arriben amb comptagotes. I bueno, res més, això està en la secció d'avui, espero que us hagi interessat i que ho veieu tot molt bé. Doncs molt bé, molt culturitzant avui. T'he vist en plan professor de física una mica, sí, Bueno, s'ha entès però, no? S'ha entès molt, sí. O algo. O bastant. O una mica. Però bé, si no ho heu entès, torneu a mirar la repetició. Si teniu tota la tarda per entendre-ho i el cap de setmana, a veure si serà per repeticions. Va, que ho entendreu, que val la pena, que és una secció molt culturitzant, com les altres, que també valen molt la pena. Vinga, fins d'aquí una hora. Adéu!